En Gerard, autista, està internat a l'Hospital de Salut Mental de Salt, on proven una armilla per frenar l'ansietat. Un día me pongo nervioso, me la pongo y ya no pasa nada. Y així no me tengo que tomar pastillas. L'armilla pesa 4 quilos. És d'un teixit elàstic compost per boles de diferents pesos. Proporciona un efecto de como si una persona estuviera abrazando al paciente durante mucho rato. Esto lo que hace es tranquilizar, ¿no?, el momento de crisis fuerte de la persona. És el primer hospital de salut mental que utilitza l'armilla i gràcies a ella, asseguren, han aconseguit reduir l'agressivitat i l'ansietat dels seus pacients. Se han reducido las dosis de medicamentos y evitar, por ejemplo, muchos efectos indeseables de fármacos. També fan servir una manta amb boles que redueix la tensió arterial i afavoreix la son. Si una persona duerme mejor, es menos propenso al trastorno de conducta, a rabietas, a explosiones. Els primers resultats indiquen que l'armilla i la manta són especialment efectives en casos de discapacitat cognitiva i autisme i ens expliquen que en episodis d'ansietat són els propis interns els que ho demanen per tranquil·litzar-se.